per un bon arròs negre llot de l'Estany. Carnestoltes de Banyoles, 5 i 6 de febrer. Banyoles es ven. Festa cutre, activitats infantils, rua de tarda, concert familiar, festa per menors de 18 anys, rua de nit, ball de màscares, cercavila amb la banda Patilla i el comitè de banyolinades i festa de Carnestoltes amb combat de DJs. Vine a fer el mico.